que a mi no m'agraden molt aquestes coses. Què us passarà, ja? Intentaré anar ràpid. Ara he fet una mica de comiat institucional. I no puc fer un comiat perquè la meva intenció és que ja porto mesos amb un ritme molt baix. Acabar de fer aquest ritme baix i esperar que encara una mica més, però tornar a la mateixa cantància que portem la majoria dels que estem aquí presents. Per tant, no vull acomiadar-me de res. Després, dir-vos que bueno, sou una joia i sou que motiva que les persones que estem aquí dins doncs seguim tirant endavant, perquè realment a vegades, i els que han sigut regidors ho sabran, n'hi ha per marxar corrents quan de vegades te sents sol, no? A dalt he recordat quan va tindre aquell incident en la Guàrdia Urbana, del qual encara restem implicats, a una de muntanya, que una de les coses més maques i que més m'han motivat i em motivaran per seguir fotent canya contra les injustícies és les persones que, igual com avui, vau donar doncs, aquest amor, per alguna manera, aquesta solidaritat que ha de ser recíproca i no només en aquest cas de solidaritat perquè per ser gràcies a una figura pública, sinó en totes aquelles altres persones que pateixen injustícies. Però aquell dia que estiguéssiu aquí moltes persones, realment per mi em va arribar al cor i només per això us mereixeu tot el meu respecte i el meu compromís doncs, amb la meva militància aquell dia es va reforçar, malgrat les parades que es puguin fer. Hi ha molta feina a fer, no us vull fotre la xapa, sou tots superguapos, superguapes, sou els millors i no sé, és que ens necessitem mútuament per canviar les coses, malgrat a vegades costin, i amb això doncs, ens hem de retroalimentar. Donar-vos les gràcies per ser presents, gràcies per aguantar-me, gràcies per aguantar aquells correus que segur que us dec, trucades i whatsapps, però que seguirem i que el nostre objectiu és canviar aquesta societat i viure millor. Per això, passem aquí per transformar la societat, endavant, i visqueu altres i visquem altres. Gràcies. Sergi, que us llegeixi sincerament que si hi ha algun motiu que ens faci seguir en moments on es fa molt difícil és gent com el David. I si fos aquí li faria una gran abraçada, una abraçada gegant, li diria que és un orgull que sigui dels nostres i li diria que queda pendent, com fa anys que diem, anar a fer un arròs amb pato al Delta. Moltes gràcies per ser com ets i moltes gràcies a la gent de Reus per seguir sent com sou.
gràcies a tothom. Adéu. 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 Adé